Sí.
Sant Felip Dimes de Montaner és representat amb un pergamí a mà. Al sostre podem contemplar un disseny d'artesonat policromat. Cada una de les peces es va pintar a mà, dibuixant un model de tendència geomètrica. L'artista va ser Pau Rovira amb tecla a canet. Observem les figures al·legòriques amb formes d'animals fantàstics i les grans làmperes amb ferro forjat del taller de Miquel Soler. El conjunt escultòric amb capitells i arcs de mig punt al llarg de tots els salons representa diferents escenes de l'època medieval, com per exemple la caça amb falcó, lluites entre cavallers i oficis tradicionals. Al fons del saló, un quadre de grans dimensions representa la mort del comte Guifré el Pelós i l'origen de l'escut de Catalunya amb les quatre barres. És obra del pintor Pau Béjar, del 1892. Un segon quadre de grans dimensions representa Sant Jordi amb el seu cavall blanc i les cadenes trencades, símbol de llibertat en el context polític de principis del segle XX. El paviment en marbre rosa està decorat amb un model de mosaic. Subjectant les dues làmperes en forma de corones. Al centre de les mateixes hi pengen tres medallons amb les inicials F de Florentina, M de Balató i S de Sorinyac, en memòria de l'esposa de Ramon Montaner, que va morir sobtadament abans que finalitzaren l'ampliació del castell. Al costat esquerre de les làmperes podem veure la porteta de l'antic pont de càrregues per pujar i baixar els prats. El sostre decorat amb un nou disseny d'artesonat i més escuts heràldics. La seva funcionalitat és també la de projectar de forma zenital la llum per tota la sala. Està protegida en un espai tancat. Les dues làmperes decoratives i funcionals tenen un disseny amb dues corones i uns petits dracs amb ales molt ben treballats que sostenen les bombetes com si fossin espelmes. Thank you.
persona dita d'èxit, propietari de l'edifici al Monte Maximo, la col·leccionista del Valor, a la seva habitació, que s'ha de fer la per exemple, per aquí, un estil de roca. La dona fa més de tot els motius vegetals. Els vitrals, dissenys heràldics a les finestres, comuniquen l'habitació al bon matí. La inscripció en llatí, en paret, els recorda que el rei va conquerir aquesta habitació. Sobre dissenyar el despatx. El sostre utilitza la tècnica de la volta catalana, ressaltant el centre de la mateixa amb la famosa clau de volta, decorada amb una imatge d'inspiració medieval. Observin el decoratiu paviment pla dibuixat en el cercle del centre de la sala. S'acumula una recompra dins de molts altres nous espais quotidians. Animals mitològics. Està el sol que vol i no vol. Sí. La volta que tanca el sostre, amb els quatre nervis que s'ajunten al centre configurat.
figurant la clau de volta. Els petits capitells amb imatges d'inspiració medieval. Thank you.